A continuació té la paraula la senyora Marta Moreta del grup parlamentari socialista. Moltes gràcies, presidenta, consellers, conselleres, diputats, diputades, síndic i l'equip de treball que els acompanya. Voldria iniciar agraint al síndic la seva extensa explicació de l'informe del 2015, que d'altra banda ja vam tenir ocasió de parlar-ne i escoltar-lo fa unes setmanes a la Comissió del Síndic de Greuges. A nosaltres, l'informe del síndic ens dona una visió àmplia de diferents àrees del govern. És un micròfon obert a la ciutadania i ens posa alerta per continuar treballant. Des del grup parlamentari socialista insistim en la necessitat de situar al centre de l'agenda política de les institucions el foment i la defensa dels drets socials dels ciutadans i ciutadanes per tenir una societat més inclusiva. L'informe de la sindicatura és un bon document per constatar i a partir de les seves conclusions fer la tasca de control i propostes de millora en les definicions de l'actuació del govern. L'informe, al nostre entendre, posa en evidència que cal combatre les desigualtats que s'estan generant i la necessitat de crear les condicions per a un creixement més igualitari a partir d'una administració al servei de la ciutadania, eficaç i respectuós amb els seus drets, com vostè ja ha comentat. Dividiré la meva intervenció en tres grans blocs. El primer relacionat amb les dades generals, el segon amb les dades específiques i un tercer, per acabar, faré algunes reflexions i alguna pregunta. Del primer bloc, de les dades generals, llegint l'informe, se'n deriva que l'any 2015 es va incrementar les queixes al síndic respecte al 2014, gairebé un 10%, concretament un 9,9%, dada prou significativa per tenir-la en compte. Això ens demostra que la sindicatura és una institució totalment consolidada i plenament justificada. De fet, mirant les dades dels darrers 10 anys, veiem que s'ha incrementat un 100% el nombre de queixes i això ens dona a què pensar. Podríem dir que la població coneix en profunditat el síndic o bé que està més informat o potser que els ciutadans i les ciutadanes denuncien sense por aquelles situacions de desigualtat i poca transparència o d'injustícia social. Però també n'hem de fer una reflexió. Les queixes rebudes al síndic van enfocades bàsicament a les administracions públiques i aquestes són les que hem de vetllar. Però cal dir també i cal incidir que s'ha de fer pressió a les empreses subministradores de serveis elèctrics o de telefonia o d'altres. Totes aquestes queixes demostren que alguna cosa no estem fent i, per tant, aquest informe del síndic ens ha de servir per visualitzar aquells àmbits o aquelles situacions que necessiten actuacions que signifiquin una millora per a la ciutadania. Ja que són les administracions públiques que tenim les que han de tenir cura per millorar les polítiques i el servei públic. En el seu informe diu que les queixes corresponents a polítiques socials representen una miqueta més del 30%. Si bé és cert que aquest 30% que parlen vostès de l'informe pertanyen clarament a polítiques socials, també és cert que una bona part de les qüestions abordades en l'apartat de consum també podrien ser incloses en l'àmbit de política social. En aquest sentit, ens resulta obvi que les qüestions referents als subministraments bàsics, per exemple, tenen un caràcter clarament social i així s'explicita en el seu informe. Quan es diu, i cito textualment,
Queixes que són especialment rellevants per la condició bàsica i essencial d'aquests serveis per la vida quotidiana d'aquestes persones. Estan posant el focus i alerta sobre aquest tema, el dels subministraments bàsics. És un tema d'actualitat i molt sensible i en què el govern no ha estat prou diligent. Bona mostra d'això és el fet que l'any passat dels 5 milions consignats a destinar-los a la pobresa energètica se'n van gastar només un. Cada dia hi ha talls de llum i d'aigua, tot i tenir una llei que no ho permet. La crisi que vivim és plenament social. Ens ho diu el seu informe i ens ho diuen les seves dades. Trobem diversos exemples concrets sobre els temes de subministraments bàsics i és positiu que la ciutadania pugui expressar la seva queixa al síndic, però no s'hauria d'arribar a aquesta via de l'administració. En aquest cas, el govern de la Generalitat actués de manera proactiva en aquests temes. Un govern inoperatiu deixa la població indefensa i és aquest govern que no ha demostrat la seva eficiència en pal·liar i lluitar contra la pobresa. Insistim al govern de Catalunya que continuï treballant amb les línies d'ajut a les famílies que tenen i pateixen pobresa energètica. No pot ser que l'escut siguin els ajuntaments. No es pot deixar de pagar, no s'ha deixat de pagar ni una sola factura perquè els ajuntaments ho han estat fent, perquè no hi hagi cap tall de subministraments bàsics. Ahir es va constatar en la cimera d'urgència habitacional que tot i haver fet un gran pas, encara no es fa prou i cal aplicar les lleis vigents i plenament operatives. Aquest no és el nostre model. El govern és el govern que ha de fer front i no deixar que les administracions més properes, els ajuntaments, assumeixin els seus errors. En vista a la situació social existent, en vista de les reivindicacions dels diversos col·lectius i també valorant les dades que ens posa de manifest, les dades del síndic d'aquest informe 2015, li hem de demanar al govern que posi fil a l'agulla i doti pressupostàriament les partides que corresponguin i faci front a les necessitats que especialment en pobresa energètica existeixen. Tant de bo que en el proper informe del síndic els temes de pobresa energètica i en general els relacionats amb polítiques socials hagin disminuït. Continuarem el segon bloc de dades específiques. De l'anàlisi de les dades concretes que expliquen els diferents àmbits del seu informe, deduïm mancances en diversos apartats. Mancances en els drets del col·lectiu LGTBI, respecte a la seva garantia de seguretat, de la igualtat davant de les tècniques de reproducció assistida. Mancances també en drets econòmics i assistencials, en la renda mínima de dependència, amb els endarreriments en els pagaments de les prestacions i també amb la problemàtica per accedir a un centre assistencial per a persones amb pocs recursos. Actualment a Catalunya, per accedir a una plaça residencial hi ha dues opcions. Una, la primera, aconseguir una plaça pública i esperar aquesta llista que ja té més de 17.000 persones en espera o pagar i anar al sector privat. És imprescindible resoldre de forma immediata el funcionament d'aquestes llistes d'espera en tots els recursos residencials, saber com i de quina assignació té cadascú dels usuaris i simplificar les llistes d'espera que en aquests moments existeixen per accedir al centre o residència. Per no parlar dels greus problemes dels centres assistencials amb persones amb discapacitat intel·lectual. També trobem mancances en l'àmbit de l'habitatge, en allò que fa referència al reallotjament de famílies afectades i a l'evidència de la necessitat d'incrementar el parc d'habitatges designats a lloguer social. I mancances en l'ensenyament. Com bé vostè apuntava, i m'alegro que ho hagi apuntat perquè una servidora en la comissió del síndic ho va fer notar, es discrimina els alumnes de cicles de formació professional enfront als de batxillerat, que tenint l'excedència acadèmica
no poden tenir el primer grau d'universitat gratuït. Això és una gran discriminació per a aquests alumnes. Algunes d'aquestes mancances estan lligades a la part econòmica, més o menys quantiosa, però en definitiva es tracta d'una prioritat política d'aquells que en aquest moment estan governant. Una voluntat política que afecta directament els catalans i a les catalanes. El tercer bloc, i per anar acabant ja, li faré una pregunta molt concreta. I em permetrà que, com a portaveu d'Igualtat del Partit dels Socialistes de Catalunya, faci un esment especial a la Llei 17/2015 del 21 de juliol d'Igualtat Efectiva de Dones i Homes, que demana al Govern que proposi un conveni de col·laboració amb l'autoritat judicial, el Ministeri Fiscal i el Síndic de Greuges, en el termini de 6 mesos. Doncs bé, ara fa 9 mesos que va entrar en vigor aquesta llei i en la compareixença del síndic a la comissió en la qual es va presentar l'informe que avui tractem, el Govern encara no havia proposat aquest conveni. No sabem si a data d'avui això s'ha fet, però en qualsevol cas anem tard. La igualtat no és un tema menor i hem de dedicar l'atenció que correspon. Acabaré amb algunes reflexions. De les queixes que van arribar al Síndic de Greuges durant el 2015, que, com ja hem dit, al voltant d'un 40%, podríem dir, són queixes relacionades amb polítiques socials, que requereixen molta més atenció per part del Govern de Catalunya. A data d'avui, qui està resolent les urgències socials són els ajuntaments, per incompareixença del Govern de la Generalitat. Algú pot pensar que l'informe del síndic és un recull de casos puntuals en polítiques socials i de funcionament de les administracions públiques, però els endarreriments en els pagaments de la prestació de renda mínima, el no pagament de la prestació econòmica de caràcter universal per infant a càrrec o les retallades que reben alguns centres penitenciaris en els serveis bàsics com els lots higiènics, tots aquests casos, ni que siguin exemples concrets, són una evidència de les mancances en polítiques socials que patim els catalans i les catalanes. Per tant, més enllà que la ciutadania pugui expressar aquestes mancances a través de les queixes que es reben a la Sindicatura de Greuges, reivindiquem una acció decidida del Govern i fem una crida perquè tingui en compte l'informe del síndic. Només em resta, un cop més, agrair al síndic la seva compareixença avui aquí al Parlament per explicar aquest informe que radiografia de forma molt completa l'estat de les administracions i els problemes que se'n deriven. Moltes gràcies. Gràcies, diputada.